Almenys des del 1669 i el 1702 neixen les figures actuals del Mustafà i del Vicenta. Ell, ferrer i seriós, en cimitarra i turbant, és un noble sarraí de pell bruna. Ella, dotze, dolça i elegant, amb aspecte de vida, és una dama blanca de llegenda. El seu ball alegre i a bon ritme, la parella dansa fent un seguit de giravolta sense solució, segueix la popular melodia que porta el seu nom, el Gegant del Vic, i que els ha fet conèixer per arreu del món. Els balladors són de l'associació dels amics dels Gegants del Vic. Apareixen uns anomenats mans de la ciutat a diversos de la ciutat.